Un any han esperat els migjorners per rebre la tradicional benedicció d'aigua arròs que els donarà sort i salut fins les properes festes de Sant Cristòfol. Mentre es repartia l'essència perfumada, la missa de caixers en honor al patró del poble ha reunit a caixers, autoritats i veïns i ha estat el punt de partida d'un segon dia de festa viscut amb devoció per grans i petits. Ens agrada molt. Jo tinc el meu fill, sa nora, molt de nebots. Aunque sea peligroso, el niño disfrutant, disfrutant. Hola. I ara estem preparant aquí per sonar a jaleo, qui és sort, guapo. Mentre els músics escalfaven els instruments, els 23 cavallers de la qual queden recorregut els carrers amb el caragol més familiar de les festes. El vespre no, perquè ja és tard, però el matí està molt bé pels fiats. La gent pot treure els fills a veure més els cavalls, no hi ha tanta gent i menys empentes. Amb les primeres notes del jaleo, els cavallers han fet votar els cavalls i el públic, que s'han entregat de ple per gaudir de la penúltima festa abans del jaleo d'ases que hi haurà demà.